Bona tarda a tothom. Benvinguts al primer acte de presentació de llibre de l'any 2013 i que millor que presentar-lo en aquest cas a partir d'un roquetenc. Un roquetenc conegut per molta gent de Roquetes i per molta gent de les Terres de l'Ebre, conegut també per les seues intervencions radiofòniques a Antena Caro i també conegut no només en el món de la pagesia, sinó també en el món de la cultura de l'Ebre. Estic parlant en aquest cas d'un veí, d'un company de fa molts anys i que també m'ha despertat moltes inquietuds al voltant de conèixer Roquetes, el territori i l'agricultura i el paisatge nostre. En aquest cas és Josep Olivas, que presenta, podríem dir-ne, el seu primer llibre en solitari, encara que ell ha fet diferents col·laboracions en altres llibres, concretament un que vam fer col·laborar conjuntament, que era Terres de l'Ebre, Terres de l'Oli, on explicava també en aquest cas el món de la pagesia. I em sembla que això també li va despertar una miqueta el coquet de poder després escriure aquest magnífic llibre que tinc en les meves mans, que es diu El cor de la terra, publicat per l'Abadia de Montserrat i prologat justament per l'Àngels Massip, ara passaré a presentar-la, i que són vivències, són històries, són llegendes, són experiències viscudes de Josep. I és un retrat de la vida del pagès d'aquestes terres. Podríem resumir aquest llibre en una cançó de Jota que diu: la vida de les olives és molt fàcil d'explicar. A dinar menges pa i figues i a sopar figues i pa. És una mica les vicissituds del món de la pagesia. També aquí a la taula tenim a la companya, doctora i professora meua, en aquest cas també, Àngels Massip, professora de dialectologia de la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona, que és la que ha prologat el llibre i que també us presentarà una plataforma, en aquest cas sobre la dialectologia, no sé si única exclusivament de Terres de l'Ebre o en general de la dialectologia catalana, i que passarà a explicar-vos en què consisteix aquesta plataforma, perquè hem de tindre clar que la llengua catalana no és només la variant estàndard, sinó l'enriqueix les variants dialectals de tot el domini lingüístic dels països catalans. Res més. Àngels, te passo la paraula i moltes gràcies per haver vingut. Bé, moltes gràcies al regidor de Cultura, que efectivament vaig poder conèixer a la universitat. Va ser un bon estudiant, va fer un treball, a més, justament d'estudi de la llengua, relacionat de la llengua i de la cultura, un estudi d'aquests que diem d'etnocultura, diguem-ne. Va estudiar la manera de fer l'oli, i jo sempre li he dit que l'has publicat al final? No. Aquestes coses s'han de publicar perquè si no és una pena que una feina ben feta i que es va coordinar des de la universitat no pogués ser coneguda per la gent d'aquí de Roquetes. És llàstima, o sigui, t'has de decidir a treballar-hi una mica més. Bé, avui presentem el llibre de Josep Olivas. És un llibre molt, en fi, que recull les seves vivències en aquesta terra, els seus interessos, però també les seves il·lusions de canvi una mica, perquè sempre és molt expressa d'una manera molt clara i molt radical també, com hauria de ser, i no és, la vida del pagès, com s'hauria de tenir en compte l'agricultura i el conreu de la terra i la ramaderia i tot plegat per part del govern, que això és una cosa que sembla que no... Vaja, tenim molt clar que no s'ha cultivat de la manera que s'havia de fer, que no s'ha cuidat de la manera que s'havia de fer, que no s'ha donat el valor que té realment, i ara en una societat, en un moment en què de crisi,
absoluta, veiem que s'ha de tornar en aquesta proximitat, a l'agricultura de proximitat, a la producció de proximitat, perquè és l'únic que farà que puguem sortir de la crisi. Penseu que aquesta crisi econòmica no és una crisi econòmica immediata, sinó que és una crisi per a sempre, perquè, no dic així, no en els mateixos termes, però és una crisi que és d'elements d'energia. És una crisi energètica i s'haurà de canviar la manera d'aconseguir aquesta energia per poder sortir d'aquí. Bé, jo el que volia presentar-vos, molt breument, això és simplement perquè vegeu que el llibre de Josep Olivas està situat, contextuat en una col·lecció de llibres del projecte Escripta i Variació Dialectal. És una col·lecció que vam començar. El projecte Escripta i Variació Dialectal ha publicat ja diversos volums que són de tipus antològic, és a dir, es trien, fixeu-vos, són aquests que surten aquí, es trien diversos, és a dir, textos des del segle XII, XIII, principis del XIII, fins al segle XXI, de cadascuna de les zones, de les àrees geogràfiques de la llengua, i aleshores els comentem un per un des del punt de vista lingüístic. Quins aspectes de fonètica, és a dir, com es veu l'oralitat a través de l'escriptura tot al llarg de la història. I això s'està fent amb totes les varietats dialectals, amb el tortosí també, però no està acabada, la part del tortosí. Però aquí veieu, i aquí és on serà el llibre de Josep Olivas, que encara no hi és, veieu que a part d'això, a part dels fragments de textos, hem decidit de publicar també llibres que són sencers, són textos sencers, com ara aquest, que és un tractat d'agricultura del segle XV, que a més, justament és d'un autor d'aquesta zona, de la zona de Tortosa. És desconegut, l'autor, però segur que és d'aquesta àrea per la llengua. Aleshores, fixeu-vos que comencem amb un llibre d'aquesta zona, que és del segle XV, i, encara que el manuscrit es troba a la Biblioteca de Catalunya, no és un manuscrit de l'arxiu d'aquí, i continuem el segon volum, encara que n'ha sortit un entremig, que és el tercer, per qüestions editorials, que és també un llibre sobre agricultura, però del segle XX-XXI. I veureu que aquí, més endavant, també posarem el llibre sencer en versió electrònica, perquè això és un projecte de recerca que està, diguem-ne, ens dona recursos també al Ministeri i pensem que això s'ha de donar al públic. Però, clar, no és el mateix tenir un llibre en versió electrònica que un llibre en paper. Bé, el llibre de Josep Olivas, a part de l'interès de tipus cultural, antropològic, toponímic, de vivències reals d'una persona que té una proximitat especial amb la terra, però a més una sensibilitat especial als temes que ens afecten a tots i que afecten també aquests territoris que no tenen tanta industrialització i que per tant estem encara, en realitat som els més arrelats a la realitat del país. Doncs, a part d'això, té un interès lingüístic important, treballa no només molts aspectes de lèxic, sinó que en la seva manera d'escriure, que evidentment per això aquí diu edició, Àngel Massip vol dir simplement que el que ha fet és intentar de donar, diguem-ne, una homogeneïtat a la manera de tractar els fenòmens que són més característics de la llengua, perquè Josep Olivas parla, evidentment, el tortosí, encara que aquí en la ficció hi ha algú que parla valencià també, i per tant, és una mica diferent. Però bé, l'important és que es reflecteix en el parlar, al llarg del llibre, tot al llarg del llibre es reflecteix també la fonètica, la morfologia de la varietat d'aquí i, evidentment, el lèxic, i es veu també en un glossari que hi ha al final, que és un glossari bastant explicatiu de totes les paraules més interessants. Però bé, com que és ell el qui és el protagonista d'avui, i voldria deixar-li la paraula, si després surt un torn de paraules ja continuarem comentant tot això. Doncs endavant, Josep, gràcies. Bé, no sé si vosaltres dos estàveu parlant de mi, potser, perquè la veritat no estic gaire acostumat. Jo quan parlo en públic procuro portar-ho escrit de casa, saps? Però com sigui que els presentadors del llibre són ells,
jo l'única cosa que pensava fer en principi era el que sol fer els autors, si es pot dir autor, donar les gràcies. Donar les gràcies i poca cosa més. Però donar les circumstàncies econòmiques de les institucions, de l'Ajuntament de Roquetes, que no hi ha berenar, si convé ens alimentarem de l'amor, perquè ja sé que vostès aquí han vingut per l'amor que tenen a la terra i a la cultura i per l'apreci que ens tenen a nosaltres. Per tant, això de fet en altres èpoques de problemes econòmics ja n'hi havia de gent que s'alimentava de l'amor. Aquella parella recordo que deien volien casar-se, volien viure junts, s'estimaven i ella li feia carinyo, però i què menjarem? I ell dia, tranquil·la, que nosaltres ens estimem, ens alimentarem de l'amor que ens tenim un per l'altre. I allí estava un dia ella, que a l'hivern que feia fred, en un braseret allí elèctric perquè encara no els havien tallat la llum, i ell tot el dia tirant currículums i arriba tard i va i li fa la besa carinyosament i fa, què fas, carinyo? Diu, acalento el sopar. Bé, nosaltres també, si convé, ens alimentarem de l'amor, perquè de fet amor, sensibilitat, respecte, comença també a ser una cosa que també està en crisi últimament. Com vos dia, vull agrair un agraïment institucional, Ajuntament de Roquetes i Biblioteca, la Begoña, que sempre sap organitzar aquests actes també, i els regidors, el senyor alcalde, per haver, en primer lloc també per assistir i per cedir aquests locals, aquestes instal·lacions. I després està clar que la Universitat de Barcelona, el Ministeri de Ciència i Innovació i les publicacions de l'Abadia de Montserrat, la veritat és que jo encara quasi no m'ho crec que aquestes institucions s'hagin interessat per aquesta modesta narració. Com dia l'Àngels, està escrit en la nostra llengua, en el tortosí, i què passa que quan nosaltres, almenys jo mateix, quan escric en tortosí, tinc una sèrie de dificultats, i més quan les coses s'han de publicar. Si no s'han de publicar, rai. Però si s'han de publicar, com dia aquell Xavi, que no me'n recordo com li diuen, verba volant, scripta manen, que per al cas és el mateix, callen papers parlen papers i callen barbes. Per tant, quan s'ha de publicar és una mica complicat. I llavors necessites una persona o persones com l'Àngels per a que això se supervise. Un altre agraïment d'aquestes dues persones que si no hagués sigut per elles possiblement això no hauria sortit d'un tros de llibreta en garramanxos, perquè si no hagués sigut per la Rosa Olivas no s'hauria passat a l'animalet que avui en dia es diu ordenador, i si no hagués sigut per la Fina Castellà, la seva crítica constructiva, com aquella mestra que té tant de carinyo als seus alumnes, me va tractar igualment, encara que això és difícil a vegades, que et tracten tant de carinyo com un alumne. Jo vaig ser tractat tant de carinyo com un alumne, perquè coses que, per exemple, tu dones per entès, que jo vull dir això, home, sí, tu vols dir això, però jo no entenc que tu vulguis dir això, i per tant, aquesta persona, la seva labor va ser bàsica per a que mitjanament això es pugui entendre. Com vos dic, nosaltres, quan vam néixer, tenien els nostres pares, els nostres iaios, els nostres veïns, els nostres xiquets amics que jugaven al carrer, tenien la llengua que parlem. Als 7 anys va vindre un mestre a la Ravaleta, li diuen Don Antonio, era de Múrcia, de Zarcilla de Ramos, propet de l'Orca, allí que, prop de les Lleganyes i tot allò. Ara no, ara tenen plantacions de taronges més boniques que les nostres. I va vindre aquell home, i vosaltres sabeu que després de la desgraciada guerra incivil que van viure els nostres avantpassats, nosaltres vam tenir la sort de no conèixer-ho, resulta que ens vam quedar en molt pocs mestres al país. Uns perquè havien mort al front, que eren soldats, els altres perquè estaven als camps de concentració i els altres perquè van haver de marxar sense encantar-se gaire. Perquè realment els mestres eren unes persones
intel·lectuals dins del seu nivell i que coneixien les dificultats del poble, les injustícies socials i molts mestres eren d'esquerres. Quan se va instituir aquella pau dels 40 no sé quants anys, resulta que molta pau però pocs mestres. El primer que van fer va ser crear mestres que tenien el batxillerat, en 3 mesos els feien mestres. I després ja van instituir el tema dels 4 anys de batxillerat i 3 anys de carrera de magisteri. El meu mestre, que va ser un home que sabia, almenys en l'època que jo vaig ser alumne d'ell, sabia transmetre molt bé el que ell sabia, jo crec que m'ho va transmetre tot el que ell sabia. Havia fet magisteri, o sigui, els 4 anys de batxillerat lliure i magisteri lliure també, i aquell bon home no havia d'après accentuar en castellà, per tant jo, com me va transmetre tot el que ell sabia, tampoc vaig saber accentuar en castellà, i quan vam entrar en el tema del català, doncs, clar, jo no he fet servir mai els accents en català. Precisament, quan ja anàvem a l'institut, el professor Pérez Bonfill, que no cal dir que és mestre de mestres i un gran professor que vam tindre, els primers anys de batxillerat ja van posar, encara vivia el tio Paco, classes voluntàries en català, aquí a la secció delegada de l'institut. Però, clar, jo o bé me n'anava a jugar a les boles o bé me n'anava a segar herba per als conills d'Índia, que en aquell temps ne tenia 200 i pico, que ara necessitava una carretonada d'herba així, i per tant jo no m'interessava gaire per la llengua, per les classes de llengua catalana, en aquest cas. I precisament va ser l'Àngels Massip, jo vaig repetir 6è de batxillerat, secs, això que ara se'n diu 6è, 6è no es diu primer de batxillerat. Jo això ho vaig repetir, al principi me vaig tindre molt de disgust perquè vaig repetir aquell curs, però vinat vaig la perspectiva històrica de la vida, resulta que vaig guanyar molt per repetir aquell curs, perquè allí vaig conèixer que seria la meva futura parella i a més vaig conèixer amics i amigues, aquí com és l'Àngels i altres que estan alguns escampats per aquí que tenen també la paciència de vindre esta nit aquí amb d'altres. I va ser l'Àngels Massip, precisament, un estiu que va anar de colònies, la que me va escriure una carta en català i jo també li vaig contestar en català. Quan a la Fira de Tortosa, també al mateix curs, l'Àngels col·laborava, me sembla que era en l'Òmnium Cultural, i van fer una paradeta de llibres en català a la Fira de Tortosa i jo passava per allí badant, me va cridar, diu, vine, compra'm un llibre en català. I jo vaig dir, escolta, en aquesta llengua a mi no hi ha res que m'interessa. Diu, sí, vine, que alguna cosa trobarem. I va trobar un llibre que es deia Ecologia d'avui, que llavors era molt actual, o potser més que actual, que era del professor Terrades. I esclar, com era una cosa que a mi sí que m'interessava, doncs el vaig comprar. Per cert, ràpidament el vaig començar a llegir i no va ser tan acabat d'unes quantes planes quan vaig lligar que allò dels ocells del bosc podrien ser els moixonets. Doncs sí. I per cert, aquest llibre, l'any següent a Cou, el professor Pérez Bonfill, ens vam anar a un treball lliure que consistia en fer una conferència d'un tema que nosaltres volguéssim i el tema meu, la conferència es va basar en l'ecologia del que llavors diem comarca de Tortosa, que ara en diuen Terres de l'Ebre o alguna cosa així. I bé, per cert, vaig treure un dels pocs sobresalients del batxillerat. Com vos dic, a partir d'allí ja ens vam anar cartejant quan vam anar a estudiar fora, amb tots els companys i companyes, ens anàvem cartejant també en català, en fi, tot això. Però la veritat és que quan poses a escriure en tortosí i més sense tindre base ni pràcticament haver anat mai a classes de la llengua que tu parles, si no estàs després supervisat per un equip com el d'Àngels Massip, els companys d'ella, Joan Beny, la Clara Martín, l'Ares Llop i l'Àlex Arnau, resulta que és molt difícil perquè, clar, nosaltres, en el bon sentit de la paraula, tenim la llengua contaminada, en principi pel castellà, com vos dic, jo pel murciano, perquè la lla i la ja no es va pronunciar mai en aquelles coses, es deia ja. O sigui, i després per la mateixa TV3. Jo penso sempre he cregut que quan van començar a tindre la nostra pròpia televisió del nostre país
que hauria d'haver-hi hagut una variació més gran de locutors. No només els corresponsals haurien d'haver parlat les llengües dels llocs que no era el centre de Catalunya. Però, en fi, això ja és una història que suposo que difícilment la canviarem. Com vos dic, si ha sigut això una realitat, ha sigut gràcies a totes aquestes persones, perquè jo me reboto a escriure d'una manera diferent de la que parlo, perquè a més m'expreso com m'expreso. I bé, referent al tema de la llengua, la veritat és que trobareu algunes paraules que me direu, i tu la dius, aquesta paraula? Home, doncs no, és que no la dia perquè no l'havia sentit dir mai, fins que en aquell abuelet de Pauls o en aquella persona de Mas de Barberans li vaig sentir dir. I alguna d'aquestes paraules potser només l'he sentit dir una vegada o dos, o a una persona. Inclús algunes d'aquestes paraules, algunes d'aquestes paraules, a la millor ja només queden a la toponímia. Això també seria molt interessant, fer un repàs de les paraules que hem deixat de dir i que en algun moment donat resulta que no s'han perdut del tot perquè estan a la toponímia de les nostres comarques o de comarques veïnes. Precisament ahir parlàvem amb un bon amic, Rafael, que està per aquí, de la toponímia del port. Jo li estava dient que una de les contaminacions, també en tot el bon sentit de la paraula i tota la bona fe, que els mateixos excursionistes, en donar les circumstàncies que el port està pràcticament despoblat de la gent dels orígens d'allí, els mateixos excursionistes, sense voler, hem estat contaminant algunes paraules, sigui per errades d'impremta o sigui senzillament perquè hem empleat unes paraules més que unes altres, i que aquelles paraules igual s'empleaven o no dins del port. En fi, i després està el contingut de la història. L'altre dia em va preguntar si alguna d'aquestes històries possiblement no era veritat. Doncs possiblement no és veritat, però possiblement sí que han passat. O sigui, hi ha coses que són clarament han passat. Després també hi ha una cosa que també us pot despistar llegir-ho. Avui en dia, per sort o per desgràcia, com tenim tantes coses per a fer i per a triar, i ja és bo, no trobem a vegades temps per a llegir i si ho fem, ho fem a ratets o anant aquí no anem en el metro, però la gent de la ciutat que va en el metro i clar, l'ego perd el punt, l'ego no se'n recorda d'on s'ha deixat la història i és possible que us perguéssiu. De tota manera, en els Consells de l'Àngels s'han fet bastants capítols i jo penso que al fer tots aquests capítols és més difícil que us perguéssiu, perquè és que aquí, per circumstàncies, potser perquè no sóc un home valent, hi ha dues històries superposades. Una que és una senzilla història d'uns pastors que van anar a buscar una rabera de vaques aquí al port i les van canviar de puesto, i l'altra que és la història d'un país imaginari. Llavors, penso que no he sigut valent perquè aquest país és imaginari i potser resulta que és més real de lo que vol dir aquí aquest país. Però també a l'hora d'escriure és molt més pràctic. És més fàcil, és més pràctic i ningú et pot dir res. Perquè hi haurà persona que en aquest país imaginari està retratat però no hi ha cap màquina d'aquestes modernes que el retrati també. I persones, i més que persones, circumstàncies, maneres de fer les coses, polítiques. La meva obsessió, que potser durant la trajectòria de la meva vida com a pagès per un costat i com a ciutadà d'aquestes terres per l'altre, és el problema del desequilibri territorial que vivim nosaltres i per extensió que viuen moltes parts del món. Avui en dia ja es parla. El professor Franquet, per exemple, l'altre dia per la tele el vaig sentir parlar de desequilibri territorial. Tots sabem l'esforç que han fet les famílies, moltes famílies, no només la família, les famílies, la societat i també les persones que han estudiat per a traure's una carrera i formar-se. Moltes vegades aquelles famílies
no han fet una granja, no han fet un pou, no han comprat la trosset del veí, no han millorat l'explotació o el taller o el negoci, senzillament perquè la gran inversió de la seva vida ha sigut la formació dels fills. Una volta aquests fills han estat formats, se n'han anat fora, ja és bo marxar fora, però el que no és bo és no tornar mai més. Companys meus, jo no els he tornat a veure fins que ells eren calvos i jo bastant entrat de polsos. I a la millor venien de visita. No venien per a que tot el que van captar per la seva vida professional, pel món, per a emplear-ho aquí, per a donar-ho aquí, diguéssim. Per tant, l'obsessió una mica d'aquest llibre, no una mica, sinó tot, és bàsicament el desequilibri territorial. Ja comença una mica la història de quan la Unió de Pagesos va fer els 25 anys, els companys me van convidar a xerrar, com ara estic xerrant amb vostès, eren diversos a la taula, i jo ja també vaig enfocar el tema del desequilibri territorial i precisament jo parlava de Tortosa. En aquell moment, això ja fa... El tema potser fa, no sé, almenys 10 anys o més. En aquell moment Tortosa anava viento en popa i la gent de Tortosa, tothom els coneixem perquè tenim molts amics a Tortosa, tenim moltes botigues que anem a comprar, tenim molt d'apreci per la gent de Tortosa i per tant sabem que se senten molt segurs dins d'aquella ciutat perquè la tradició d'ells era estar molt segurs dins d'aquella muralla, no? Bé, jo el que vaig intentar en aquell moment va ser intentar demostrar que el futur de ciutats com Tortosa podria ser el mateix futur que pobles marfantes on no hi viu ningú. I bé, resumint ja, el tema és quines polítiques agràries s'han anat portant ja des del temps de la dictadura, en què va contrastar molt el tipus de polítiques agràries que es feien per un costat a unes zones que ells en deien marginals, on pràcticament van condicionar o obligar a marxar als pagesos, siga per un motiu o per un altre. A vegades els motius era muntar una reserva nacional de caça, que igual s'hauria pogut muntar. A vegades el motiu era recuperar un convent per a unes monges, que està molt bé que estiguen les monges al seu convent, però no calia amenaçar un pagès d'emportar-se l'amanillat si no se'n anava de casa. Vull dir que aquestes polítiques agràries després van passar aquella època tan bonica que van passar, que de tant en quant s'escapava alguna hòstia de la Policia Nacional, però que era una època molt bonica. Aquí n'hi ha algun que em va rebre alguna d'hòstia, jo vaig tindre més sort, i ens pensàvem que faríem un país molt millor, que de fet no és que sigui tan dolent en principi. I les polítiques agràries en certa manera no van millorar. De fet, baix del punt de vista de persones que miren el món rural des de fora, si tu agafes l'AVE, ara que està tan de moda, i que pots anar d'una punta a punta del país en poques hores, veus, no, este país agrícolament és un país que, bueno, això va viento en popa, tot funciona, és veritat. Però la guerra no és en contra ben bé de l'agricultura, els que manen no són tan tontos, són gent intel·ligent, molt intel·ligent, però sí que la guerra és contra els pagesos. L'agricultura no desapareixerà mai, perquè n'hi ha que la majoria d'esta gent que manen i els que no manem ne fem uns 3 vegades al dia de l'agricultura. Ne fem més ús de l'agricultura que del sexe, vull dir que és la nostra obsessió a vegades, no? Ojo! Per tant, no s'acabarà mai l'agricultura. Està clar que no s'acabarà mai, però els pagesos foten molta nosa. Molta nosa. Jo crec que fotem molta nosa d'una manera o d'una altra. Cadascú, que pagesos que a la millor la seva activitat no té res que veure un en l'altre, però d'una manera o d'una altra fa nosa. Des de quan s'ha de fer una autopista fins quan s'ha de portar una manera de funcionar una societat. A veure, aquest home avui és diumenge i se li acudeix a treballar. I resulta que el dilluns fa festa perquè se'n va a la fira. No veus que això no cap a cap? Això no pot ser. I aquell dia que se'n vol anar a l'enterro d'un veí, resulta que en són demà hasta les 11 de la nit treballant.
El pagès s'escapa, si vos en doneu compte en aquests temps difícils que ara estem vivint, uns dels que tenen una de les, entre cometes, empreses, perquè ells també volen que siguéssim empresaris, que baixéssim costos de producció, que siguéssim competitius, que entréssim a economia de mercat, que concentréssim ofertes, que totes aquestes històries és, només vos cal mirar les ajudes de la Comunitat Europea, que ens volen a tots ben juntets per demanar una ajuda que es vulgui juntar en gràcia de Déu, que de fet com a pagès i com a sindicat sempre hem ajudat a que els pagesos ens ajuntéssim en cooperatives, en societats, en el que sigui, però el que vulgui anar sol que vagi sol. Per què ens ajuntem? Senzillament per a controlar-nos. No són fàcils de controlar. I per tant, aquestes polítiques agràries no van a favor dels pagesos. I llavors tenim les polítiques ambientals. Tenim la sort que tenim un país que està molt mentalitzat en el respecte al medi ambient, a la naturalesa, a les espècies. Ja ningú mata, hi ha molt pocs caçadors que maten un bitxo que vola per matar-lo senzillament, i menys quan és una espècie protegida, una espècie que es considera que no és cinegètica. Hem avançat molt, però resulta que tenim un col·lectiu de persones dins els governs i dins els departaments, els ministeris de medi ambient, que consideren que l'espècie humana sobra. En una ocasió me va comentar el Martí Boada que hi havia una secta, jo hi dic cestes, als Estats Units que era per a protegir la naturalesa, però realment era una secta, no era una associació com les que hi ha aquí, la SEU o ADENA o les que siguin, no, funcionaven de tipus secta, i entre altres coses, tu si volies entrar a la secta t'havies de comprometre a no tindre fills perquè ells consideraven que l'espècie humana era negativa per al planeta. Que hi hagi algun sapastre no vol dir que ho siguéssim tots. Llavors, aquesta política crec que hem d'intentar entre tots canviar-la. Aquestes polítiques, penseu que jo faig una afirmació molt greu, però la faig perquè a veure si així algú reacciona. Jo dic que les polítiques ambientals que s'han portat a darrere del segle XX i primers del segle XXI són un dels atemptats ecològics més importants que patirà l'ecosistema mediterrani. Per què? Perquè han aniquilat una espècie bàsica per a l'equilibri ecològic del país. Ja sabeu que el respecte a la naturalesa se basa en un equilibri ecològic que no té per què ser una balança de precisió, sinó que a vegades pot ser perfectament un pèndol també. També està en equilibri un pèndol. I aquesta espècie és l'espècie humana. Una espècie que quan l'ecosistema va evolucionar des de l'última glaciació a Mediterrània, l'homo, poc o molt sapiens, ja estava. Per tant, sempre vam evolucionar agafats de la mà de l'ecosistema mediterrani. Actualment estan convertint en un desert de color verd en transició a color cendra des de Salses a Guardamar del Segura i des de Fraga a la Nacional 340, obligant a la gent a concentrar-se en una franja estreta on allí estan. Per tant, faig aquesta afirmació i potser no és tan greu com jo dic, però a veure si així reacciona algú i ens posem a treballar en una altra línia. Doncs bé, de fet, aquí hi ha algunes coses magnificades, potser, però que són per a intentar que la societat, que les persones, vull dir, reaccionéssim i siguéssim capaços de que l'ésser humà, el pagès, els pastors, els bosquerols, les persones que passegen, puguen viure en equilibri, en un equilibri ambiental, en un equilibri social i en un equilibri econòmic en el medi que ens sosté. Bé, res més i moltes gràcies.
Sí, sí, sí. Escolteu, només jo he estat molt breu perquè realment volia escoltar Josep, però volia dir-vos res, és anecdòtic, però m'agradaria que tinguéssiu present que moltes d'aquestes paraules estan tan lligades a la nostra història, com per exemple que ens recorden els habitants preromans o els pobladors aràbics, i d'aquestes paraules que s'esmenten al llibre, només per donar-vos un exemple, després ho veureu també en la introducció i així, doncs podríem esmentar, per exemple, el mot garriga o carrotxa, que són mots preromans, o gavarra, després també, gavarra esbarzer, després hi ha, per exemple, llosa, que es considera cèltic, també preromà, o ibèric, no és clar. O, per exemple, el cas de la paraula bri i embrinar, que també surt en el llibre de Josep, que té etimologia gàl·lica, o els germanismes, que n'hi ha diversos, n'hi ha forces, escarot, per exemple, o llata, o goixà, guaixà, que també surten en el llibre. En fi, podríem fer aquí una anàlisi històrica de tot el lèxic, el vocabulari de la nostra terra, a partir del vocabulari també més arrelat a la pagesia i al territori. Per exemple, entre els arabismes, que n'hi ha moltíssims, perquè és una terra que sabeu que va tenir molta influència dels àrabs, doncs trobem, per exemple, abadinar, de badina, un toll d'aigua, i abadinar és deixar amb l'aigua, borja, cadup o caduf, llibant, probablement a través del genovès, però és un mot àrab, de l'àrab liban, maraduix, que també es diu marduix o moraduix, depèn de les zones, naquera, canal, gairó, anar de gairó, gairell, que també surt aquí, ravera, per ramat, sènia, xereca, etc. No acabaríem mai, però vull dir que l'anàlisi lingüística, perquè veieu una miqueta el tipus de valor també afegit a tot això que ha explicat Josep, també volia fer-vos 5 cèntims de quina és l'aportació lèxica i després, a part de tot això, l'aportació lingüística més, com trobem també en els textos antics, que és com analitzem l'escriptura, és a través de la grafia veure què es veu de la fonètica, que de vegades no es veuen gaires coses, però sempre podem trobar una relació entre fonètica i grafia i a través dels escrits de Josep hem pogut arribar i podríem arribar a descriure la varietat a partir de la fonètica, el vocalisme, el consonantisme, la morfologia verbal, la sintaxi, etc. Bé, la nostra feina és una feina que està allunyada potser una mica de la vida quotidiana, però una cosa i l'altra es poden lligar perfectament, i això és el que m'he intentat de fer amb aquest llibre que avui es presenta aquí. Gràcies. Jo només volia dir-te una cosa, Josep. Lo vens o no el vens, el llibre? No ho dic perquè si hi ha gent interessada en comprar-lo, com ell nos fa la propaganda, estarà a la venda, no? Aquí? Avui està amb el 20% de descompte que a la llibreria valdrà 15 euros. Bueno, explica. No, per aquí. A la llibreria valdrà 15 euros. Sí, ja. M'acaben de dir els dos, us ho transmeto, no volien dir-ho ells, ho dic jo, que aquí valdrà 12 euros i si aneu a la llibreria en costarà 15, per tant hi ha un 20% de descompte. Per tant, aprofiteu que val la pena. Res més, gràcies, benvinguts i fins la propera.